amb motiu del 9 d'octubre, l'Ajuntament de Bocairent, en col·laboració amb el Consell Municipal de Cultura, ha celebrat l'entrega de premis amb els quals es reconeix la tasca a favor de la cultura bocairentina. Els Premis 9 d'octubre són la cita amb què anualment reconeixem persones i col·lectius que han estat importants per a Bocairent. És una proposta del Consell Municipal de Cultura per tal de teixit cívic cultural. És un acte d'alegria, un acte per a compartir aquesta alegria col·lectiva i sobretot per a agrair a aquesta persona, Josep Vicent Ferrer, i a aquest col·lectiu, al grup de Xirimites i Tabaletes La Jub, tota la dedicació i tot l'esforç que han fet per Bocairent. En aquesta 12a edició, Josep Vicent Ferrer ha estat la persona premiada en la modalitat individual, mentre que l'associació musical L'Aljub de Bocairent ha rebut la distinció col·lectiva. La gent, no, que d'alguna manera també es dediquem a qüestions educatives i a qüestions de la cultura, el que reconega aquesta tasca pues, és algo important i jo crec que també és motivador per a totes les persones que es mereixen en aquest àmbit. En un any tan complicat com este, este premi és important no només per a l'Aljub, sinó per a tota la gent que estimem la música en Bocairent. L'acte, presentat per Olga Banyó, ha tingut lloc la vespre de la festivitat de les valencianes i els valencians. L'acompanyament musical dels dolçainers David Valera i Andreu Juan i del pianista Adrián Ferrer ha servit per donar pas als agraïments dels guardonats. En el cas de Josep Vicent Ferrer parlem d'algú que a banda de la seva trajectòria pública ha estat alcalde de Bocairent en les darreres tres legislatures i de la seva trajectòria professional vinculada al món de l'educació ha estat sobretot una de les persones que més ha investigat el passat de Bocairent. Té una nòmina extensa de publicacions al voltant de personatges i fets històrics importants de Bocairent i això és el que se li reconeix, aquesta dedicació cultural i aquesta dedicació al coneixement del nostre passat com a poble. I en el cas de Xirimites i Tabaletes de l'Aljub parlem d'un grup amb més de 25 anys d'història, un grup que en definitiva ha format part de la història de Bocairent més recent i que ha servit i que ha contribuït, com en molts pobles i en moltes ciutats valencianes, a la recuperació i al prestigi de la música tradicional valenciana, de la música de dolçaina i de tabal. Tot i que la situació actual ha suposat l'aforament limitat, l'Ajuntament de Bocairent, ajustant-se als protocols de seguretat recomanats, ha fet possible la celebració d'aquesta nova edició dels Premis 9 d'Octubre, uns premis que posen en valor la cultura dels pobles valencians.